amb el patrocini de Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Les Terres de l'Ebre arriben al nombre màxim de contagis registrats des de l'inici de la pandèmia. En data d'ahir es van comptabilitzar 802 nous positius al territori i 39.000 a Catalunya. El conseller de Salut ha anunciat que el pic d'aquesta sisena onada arribarà d'aquí a 8 o 10 dies, però que encara és aviat per a gripalitzar el virus rupturc. Sí, encara és aviat, però el govern està treballant en una mesura que faria que no es comptabilitzessin els casos nous. Hem sortit al carrer per conèixer què n'opinen els ciutadans d'aquesta mesura i les respostes han estat molt prudents. Lourdes Ciuró i Rosa Pérez se citen a Corbera d'Ebre per tal de refermar el seu compromís amb la preservació de la memòria democràtica. Les dues conselleres treballaran ara per a desenvolupar projectes que vagin en aquesta mateixa línia. Meritxell Roigé insisteix en la necessitat de disposar d'un pressupost per a Tortosa i per això, diu, va plantejar la moció de confiança. Ara corrobora que formar un govern alternatiu al que ella encapçala és improbable. A la cultura coneixerem les propostes de la nova temporada a l'Auditori Felip Pedrell. S'hi celebraran gairebé una vintena d'espectacles i es manté l'oferta dirigida als més petits, amb espectacles de circ, concerts i teatre infantil. I als esports veiem com afronten els gimnasos el convertir-se en el propòsit estrella d'any nou de molts ebrencs i ebrenques. No s'ho perdin. Benvinguts a l'Ebre Notícies. Catalunya registra el nombre més alt de contagis d'aquesta sisena onada. Només ahir es van comptabilitzar 39.000 nous positius de coronavirus i diferents rècords pel que fa a dades epidemiològiques, com per exemple la incidència acumulada. En una entrevista al programa Tot es mou de TV3, el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, ha dit que, tot i les alarmants dades de les últimes setmanes, s'està produint una desacceleració ràpida i clara del nombre de casos i que el pic màxim de la sisena onada arribarà d'aquí a 8 o 10 dies, per després anar baixant a poc, com ja s'ha produït en altres països com Dinamarca. Feia tranquil·lament unes setmanes, poques, estàvem doblant els casos pràcticament setmana rere setmana. En aquests moments, si mirem les dades d'avui al migdia, doncs estem un 2% per sobre de la setmana passada a la mateixa hora. Això ja és una desaceleració ràpida, clara, i que hem de veure si es manté o no, i pensem que potser doncs, en 7, 8, 10 dies podríem arribar a aquest pic. Les Terres de l'Ebre no queden exemptes tampoc de batre rècords. En aquest cas, és de nous positius. En les últimes 24 hores se n'han registrat, atenció, 802, una dada mai vista en tota la pandèmia, 210 dels quals són d'escolars. Tot i així, la velocitat de propagació disminueix d'1,03 fins a 1,01, però el risc de rebrot augmenta en 62 punts. Ara mateix, a les quatre comarques, un 15% dels habitants haurien passat la malaltia, ja que els casos acumulats des del març del 2020 són més de 27.000. El nombre d'hospitalitzats també ha augmentat dels 40 pacients d'ahir als 41 d'avui i amb un nou ingrés a l'UCI. Llastimosament, el nombre de defuncions s'eleva a les 211, dos més que ahir. I tot i que Argimon veu que encara és massa aviat, el president del govern, Pedro Sánchez, ha dit que cal canviar d'estratègia a l'hora de fer front al virus. Sánchez ha confirmat que ja fa setmanes que treballen en tractar la Covid com una malaltia endèmica, el que s'ha catalogat popularment com gripalitzar el coronavirus. Tot plegat perquè la letalitat dels contagis s'ha reduït del 13 a l'1% a Espanya.
efectivamente estamos viendo que la letalidad no es la que tuvimos. Es decir, al principio de la primera ola, recordemos que teníamos letalidades del 13%. Hoy, de media, tenemos una letalidad que está cerca del 1%. Por tanto, creo que tenemos las condiciones para que, con precaución, poco a poco, abriendo ese debate a nivel técnico, a nivel de los profesionales de la salud, pero también a nivel europeo, empecemos a evaluar la evolución de esta enfermedad con parámetros diferentes a lo que hemos hecho hasta ahora. I com ha estat rebuda aquesta notícia entre els ebrencs i les ebrenques? Ho esbrinem de la mà de la nostra companya Ruth Turk, qui ha sortit al carrer per a explicar-nos-ho. Endavant, Ruth. Bona tarda, Berta. Doncs sí, un missatge que primer es preveia com a esperançador no ho ha estat per a molts. Al centre de Tortosa, les persones que han volgut atendre els micròfons de Canal Terres de l'Ebre han qualificat majoritàriament les declaracions de Sánchez com a precipitades i creuen que s'han de seguir les opinions dels experts i no caure en missatges polítics. Això és el que ens han dit exactament. La gente volverá a la vida de antes, al estilo de vida mediterráneo, abrazarnos, darnos un beso y estas cosas que es muy típico de nuestra idiosincrasia, ¿no? Vacunem de la grip cada any, doncs ens vacunem del Covid cada any i ja està, i no passarà res. El que tampoc s'ha de portar és pressa, m'explico, vull dir, tal com està tot, encara, jo penso que s'ha de ser prudent, més val que sobre que no, que falta la prudència, no? Jo crec que hi ha moltes coses que ja no tornen a la normalitat. De juntar-se a molta gent també tardarà a poder-nos sociabilitzar una mica més tots junts i en tranquil·litat, sobretot. I jo trobo que és un perill. Jo trobo que hauria de ficar molt estricte en les coses. Poso que sí, que al final acabarà sent una cosa així, que erradicar el virus ho veig complicat, però sí, potser sí que serà com una grip que cada any t'hauràs de vacunar. La consellera de Justícia, Meritxell Ciuró, s'ha trobat avui amb la seva homòloga del País València. La cita ha tingut lloc al poble vell de Corbera d'Ebre per tal de fer el seguiment del conveni de col·laboració entre les dues administracions en temes de memòria democràtica. Això n'ha justificat l'emplaçament. La consellera de Justícia de la Generalitat de Catalunya, Lourdes Ciuró, i la consellera de Qualitat Democràtica de la Generalitat Valenciana, Rosa Pérez, han fet una trobada de treball a les Terres de l'Ebre. Un encontre que s'ha dut a terme al poble vell de Corbera d'Ebre, que és, a més, l'últim projecte de la memòria històrica que ha començat a executar la Generalitat de Catalunya. Les conselleres han destacat la importància del conveni de col·laboració entre administracions i la voluntat de mantenir un diàleg permanent en la recuperació històrica. Tenim molt interès en compartir i en desenvolupar conjuntament, ajudar a transitar aquell camí que alguns puguem haver transitat, doncs fer-lo més fàcil, i aquell que és desconegut, doncs poder-lo transitar conjuntament. Per tant, aglutinar esforços és la voluntat que tenim els dos governs. En aquest cas, agrair la visita de la consellera i del seu equip tècnic. A la tarda hi haurà una reunió dels dos equips del govern de Catalunya i del govern del País Valencià, per això, per aquest intercanvi d'experiències, que és ben bé el que preveu el conveni. Un camí, com dic, d'anar avançant, que se conega la nostra història, d'anar reparant, o sigui que nosaltres estem fent un treball molt important també allà en l'exhumació de les restes de les víctimes, molt important, i és un camí que començarem a fer, com dic, en el 2015. Però Catalunya, este treball comença a fer-lo molt abans, la seva llei, de fet, té 10 anys més que la nostra, des del 2007, la nostra del 2017, i per tant són un exemple. I per tant nosaltres volem intercanviar experiències i veure com podem avançar en moltíssimes qüestions en les que nosaltres volem anar molt més junts. Aquesta jornada de treball conjunta ha tingut com a objectiu principal conversar i posar en comú polítiques de memòria democràtica, a més d'enfortir els llaços entre les administracions catalanes i valencianes. La jornada ha finalitzat en una visita privada al Memorial de les Camposines a la Fatarella i amb un encontre entre les administracions on s'ha treballat en les pròximes accions que es desenvoluparan conjuntament. I encara en política, a Tortosa, l'alcaldessa s'ha pronunciat aquest matí per primera vegada sobre els intents de l'oposició de tirar endavant una moció de censura en contra seva. La possibilitat, recordem, ha quedat descartada per la negativa d'Esquerra. Roger ha aclarit que no va ser fàcil plantejar una qüestió de confiança, però que era l'única alternativa que li quedava per a desbloquejar els pressupostos. Ha destacat que Junts per Tortosa va aconseguir el suport dels tortosins i les tortosines per a governar ara fa 3 anys i que ha quedat demostrat que no existeix cap altra possibilitat que no sigui aquesta.
i ara hem d'esperar que passi tot el mes de gener i, per tant, ens situéssim al mes de febrer per tal de poder tindre habilitats els comptes amb la situació que ens trobem ara, que sembla que l'acord és que no hi hagi acord i que, per tant, no hi hagi cap voluntat de formar govern. Realment, jo vull recordar que qui vam guanyar les eleccions vam ser el grup de Junts, l'equip de Junts per Tortosa, i, per tant, a partir d'aquí ens corresponia governar. És el que vaig dir el dia del ple de pressupostos i el dia de la qüestió de confiança, i que en tot cas, si hi havia una alternativa, que es mostrés aquesta alternativa quina era, que havia de ser, entenia jo, un govern més fort i que havia de ser un govern que tingués un pressupost i un projecte diferent del que teníem nosaltres. A dia d'avui s'ha vist que això no existeix i, per tant, nosaltres hem fet el que hem fet fins ara i seguirem fent, és a dir, continuar treballant per la ciutat. I molta atenció, perquè José Manuel Villarejo ha afirmat en seu judicial que els atemptats del 17 d'agost del 2017 van ser un greu error del d'aleshores director del Centre Nacional d'Intel·ligència, el CNI. L'excomissari diu que Félix Sanz Roldán va calcular malament les conseqüències que tenia, en paraules literals, donar un petit ensurt a Catalunya els dies previs al referèndum de l'1 d'octubre. Unes declaracions que han aixecat molta polseguera i que a casa nostra no han trigat a ser valorades per Joan Roig, alcalde d'Alcanar, municipi que va patir l'explosió del xalet d'Alcanar Platja el dia anterior. Penso que cal destacar una cosa. Les fa una persona que tenia un càrrec de molta importància i són declaracions que aquesta persona fa en seu judicial i davant d'un jutge. Només per això, sense entrar en especulacions, ja s'haurien d'activar tots els mecanismes de transparència del Congrés dels Diputats, començant per una comissió d'investigació. I, paral·lelament, també s'haurien d'activar tots els mecanismes de transparència a l'abast de la Fiscalia per arribar al fons de la qüestió després d'aquestes declaracions extremadament greus. Tornem a Tortosa perquè aquesta plaça que veiem aquí al darrere, la plaça Francesc Macià, compta amb millores al seu paviment i amb nou arbrat. Aquesta actuació s'engloba dins d'unes accions impulsades pel consistori que tenen l'objectiu de fer de Ferreries un barri més verd. En els darrers mesos, l'Ajuntament hi ha plantat un centenar d'arbres. L'Ajuntament de Tortosa ha arranjat el paviment malmès de la plaça Francesc Macià, al barri de Ferreries. A més, s'hi ha plantat 12 arbres nous. El cost total de l'actuació ha estat de 44.000 euros. Volíem també millorar tot el que era l'espai de la plaça, arranjant la part de vorera i la part dels escocells. Hi havia una part de plaça que estava aixecada per les mateixes arrels dels arbres o pel mateix transcurs del temps, i per tant el que volíem era també millorar tot l'entorn de la plaça i per tant reposar tot aquell paviment que estés malament, que és el lloc on estem situats ara, però a la vegada també poder millorar tot el que eren els escocells i fer un plantar nous arbres aquí a la plaça. Roger també ha destacat que aquesta actuació s'emmarca dins d'unes millores més globals a Ferreries Nord. En total s'hi ha plantat 106 arbres nous. Les zones que gaudeixen de nou arbrat són els carrers Hernán Cortés, Pizarro, Migdia, l'Avinguda Catalunya o el Parc Lluís Companys, entre altres espais. L'alcaldessa ha assegurat que la voluntat del consistori és fer de Tortosa una ciutat més verda i més amable. I tenim novetats respecte als nou detinguts del presumpte crim del passat dia 4 de gener a Roquetes. La titular del jutjat número 5 de Tortosa ha ordenat la llibertat provisional per a dos d'ells. Se'ls hi han imposat mesures cautelars de compareixences setmanals al jutjat, retirada de passaport i prohibició de sortida del territori. D'altra banda, la magistrada també ha modificat la condició per a tres dels investigats que es trobaven ingressats a presó i s'ha acordat la seva llibertat provisional amb les mateixes mesures cautelars. Resumint, dels nou detinguts que fins avui han passat a disposició judicial, quatre es mantenen en situació de presó provisional comunicada i sense fiança. Ja coneixem la programació de l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa per a aquesta nova temporada. Hi hauran 17 actuacions i en volem destacar un total de 3.
La primera, Senyora de Rojo, sobre fondo gris, és una obra de José Sacristán que s'interpretarà el divendres dia 28 de gener a la Sala Gran del Teatre Auditori Felip Pedrell. L'espectacle és una adaptació de la coneguda novel·la de Miguel Delibes que du el mateix nom. Al mateix lloc i el 6 de maig, Les Irresponsables, una comèdia d'embolics dirigida per Sílvia Amun, interpretada per Nora Novas. I pel que fa a la música, el 3 d'abril podrem gaudir també de la presentació de Creodilia, el primer disc de l'artista falduda Laura Guarc. Tortosa aposta per una programació de teatre i arts escèniques en obres de qualitat dels millors productors del país, però sense oblidar el teatre amateur i familiar. La música, des de la clàssica fins al pop, també tindrà un paper destacat. Es tracta d'una programació equilibrada, espectacles de millors productores i companyies del país, de caràcter professional, i també combina així amb professionals i creadors de Terres de l'Ebre, incloent espectacles i concerts creats per la Banda Municipal de Música de Tortosa, per l'Escola Municipal de Música, per l'Escola Municipal de Teatre, com la incorporació de participants de caràcter amateur amb la voluntat d'acollir tots els públics i gustos d'edats i edats amplis i diverses. Amb teatre hi destaca l'obra Senyora de Rojo sobre fondo gris de José Sacristán, qui s'acomiada dels escenaris. Es podrà veure a la Sala Gran de l'Auditori Felip Pedrell el divendres 28 de gener. Los primeros meses de matrimonio, cada vez que discutíamos, se ataba un hilo en el dedo meñique para recordar que estábamos enfadados. Yo la amaba tanto que habría sacrificado la falange de un dedo por acertar siquiera una sola vez en la vida. També es podrà riure, i molt, en la comèdia Les Irresponsables, de Vito Produccions i dirigida per Sílvia Amunt. Per fer-ho, però, s'haurà d'esperar fins al 6 de maig. Farinari, Fabi, estigues tranquil·la, ni que t'ho haguessis empassat. Tranquil·la. És que volem... Sí, una cosa dolenta, una maldat. Una cosa dolenta. No sé, com robar... I el 3 d'abril serà el torn per a la música pop. Laura Guard, cantant, compositora, creadora interdisciplinar i performer d'Ulldecona, presentarà el seu disc de debut, Creodilia, també a la Sala Gran del Felip Pedrell. A més, este 2022 també es commemoren els 100 anys de la mort de Felip Pedrell en diferents activitats, i les Joventuts Musicals de Tortosa oferiran un concert cada mes. Per apropar la cultura a tothom, per a esta nova temporada cultural, Tortosa recupera els abonaments per a 11, 7 o 4 espectacles. Per als menors de 25 anys també hi haurà entrades en un preu reduït de 6 euros i diferents bonificacions del 30, 20 o 10% per a diferents col·lectius. Tota la informació, així com la programació completa, es pot trobar a www.teatreauditoritortosa.cat. I amb l'inici del 2022 també arriben els propòsits per a un nou any, com els més típics: deixar de fumar, aprendre idiomes i, com no pot ser d'una altra manera, apuntar-se al gimnàs. Però què suposa això per als gimnasos? Ho averiguem. Ja sigui per salut, per recuperar la forma o per perdre pes després de les vacances de Nadal. Els motius per apuntar-se al gimnàs en poden ser molts. Sempre, tots els anys, passat festes, molta gent decideix anar als gimnasos a fer esport, ¿vale? Per tema de salut i per tema d'aprimar-se i ficar-se en forma. Són els objectius primerencs que tenen la gent, no? De dir, és fi d'any, vaig a plantejar-me un objectiu i vaig apuntar-me al gimnàs i vaig a començar a fer activitat física, no? Després, el que passa durant l'any, ja, doncs, hi ha gent que s'abandona, hi ha gent que s'enganxa. Això fa que a principis d'any els gimnasos acumulen la majoria de les altes de tot l'any. Entre el 10 i el 15% d'altes són per al mes de gener, vale? Ja és una xifra que per a nosaltres en temps normal són unes 100 altes al mes de gener, vale? Aquest any el Covid, doncs, esperem que arribi sempre, però no ho sé segur. I la gent ho fa, a més, buscant flexibilitat horària i diversitat d'exercicis. La gent majoritàriament agafa la quota sencera, que és la quota que es permet vindre a qualsevol hora dins de l'obertura de la instal·lació.
i així tenen un horari molt més flexible i s'ho poden combinar tant de matí com de tarda com a migdia. Hi ha gent doncs, per mobilitat o per limitacions físiques, doncs, tira més de la piscina, activitats més relaxades, que no tenen impacte al seu propi cos, articulacions. Hi ha gent doncs, que busca objectius més complicats o més específics i el que fan és intentar aprofitar-se de les activitats dirigides que tenim en els nostres monitors i també dins de la sala fitness. La tendència d'alta es va a l'alça fins la primavera. Després, ja l'estiu, els mesos de juny, juliol i agost són els de menys afluència. Doncs amb els esports i desitjant que tothom compleixi amb els seus propòsits, nosaltres acomiadem l'informatiu d'avui. I tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. No es perdin ara l'entrevista amb Josep Pitarch, que acabin de passar una molt bona tarda. Espai patrocinat per Arròs Montsià. Hola, avui a les Terres de l'Ebre ens hem llevat amb el cel serè, amb una baixada de la temperatura mínima en glaçades a l'interior, en canvi valors una miqueta més elevats a punts de la costa. Aquest cel serè ho podem comprovar a través de l'animació del satèl·lit Meteosat. I, de fet, pocs canvis esperem al llarg de les properes jornades. Demà començarem el dia amb algun interval de núvol que podria aparèixer a la zona del delta de l'Ebre, poc important. En general, també alguna boirina al nord de la vall de l'Ebre i temperatura mínima que encara podria baixar una miqueta més. Per tant, ambient fred a primera hora del matí. Durant la tarda, pocs canvis pel que fa a la temperatura, predomini del sol, alguna resta de núvol arran de costa, i a la resta de sectors, també, el més destacat, el fred a primera hora del matí, amb glaçades moderades a l'interior, en canvi, alguna puntual podria aparèixer arran de costa. Amb el cel serè, alguna boirina molt puntual, i durant la tarda continuarem parlant d'aquest ambient assolellat. Pel que fa al pronòstic a mitjà termini, continuarà aquest anticicló, per tant, continuarà el cel serè poc ennuvolat amb alguna boirina matinal i valors de temperatura mínima molt baixos i, en canvi, la màxima semblant o de cara al cap de setmana sembla que podria baixar una miqueta. I, de moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya. Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, ha patrocinat l'Ebre Notícies. Han copatrocinat Mel Múria, Brusco, Cosenia i Tortosa Salut.